Recta final del Cafeïna d'aquesta tarda, que avui serà molt especial perquè us hem anat explicant diferents actes que es faran a la ciutat de Lleida durant aquest cap de setmana. Doncs bé, ara ens centrarem al del divendres. Es pot fer tot, perquè ben organitzat podem arribar a tot arreu. Carlos, què tal? Bona tarda. Molt bé, aquí Carles estem. Carles Banhaus, l'home que no para de començar a fer actes, events... Sí, aquest serà el primer Vincle Events, que serà trimestral, i també farem tot una revista posterior i només de l'event. I molt content d'estar amb tu un altre cop. L'última vegada, si te'n recordes, te vaig entrevistar jo per la revista l'any passat. I vam inclús... Ja ha passat un any, ja. El novembre, potser, va ser, no? Uf, mare Déu, com passa el temps. Me vas dir d'intercanviar inclús, te'n recordes, va ser molt divertit, no? I molt bé, molt bé, molt content d'estar per contar-te tot, no? En què consisteix aquest tipus d'event? Què és el que vols aconseguir? Mira, Vincle Events és una mica el mateix format de la revista Vincle, que és una revista digital, que aquest juny ha fet un reinici. Doncs m'agrada ajuntar sempre artistes de Lleida, de diferents disciplines, sempre connectats amb algú de fora de Catalunya o inclús de fora d'Espanya. Llavors aquesta festa és una mica el mateix format, però en l'event. No ven sol, avui vens acompanyat de diferents persones que demà també tindran un paper important en aquesta festa. Ens acompanya el Manel López. Hola. Què tal? Com estàs? Bé, bé. Artísticament, Mamomo, DJ. És un pseudònim que m'han posat fa temps i... Ja fa dies, no? Sí, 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 fa alguns dies. Molt bé, també ens acompanya el Joan, el Juan Llestre, que serà el fotògraf de l'event. Bé, un dels fotògrafs, perquè hi haurà també diferents... Hola, encantat d'estar aquí al teu programa, molt bé. Gràcies també per acompanyar-nos. I en Rafa Borlansa, pintor. Molt bé. Ja també... Bé, aquí de diferents facetes diferents... Sí, bueno, encara pot ja portar més, el problema és que no... El problema és l'espai. Exactament. Tindrem el Juan Yeste, serà el fotògraf de l'event, com ben has dit, i també el Rafa Ariño és, diguem, el que es posarà lo de Girando Con. I també tenim a l'Abe Espejo i l'Alejandro López Paredes, que fan dansa moderna. I l'Espronera, que és una clown per als crios, que també... que pots vindre també, si vols tu, no? Amb la teva filla, no? Amb el meu fill, no li... Perdona, sí, sí. Per ara, per ara. Home, molt bona aquesta. Bé, Carles, per què li has ficat el nom de... precisament una paraula que surt en una de les cançons de la Unió? Sí. Mira, la idea d'aquestes festes eren trimestrals i vull que cada festa tingui el nom d'una ciutat una mica fictícia, no? I vull començar amb aquesta, de Sildàvia, la lletra de la cançó, que és molt artista, per als artistes, no? I mira, és una idea d'anomenar aquestes festes amb un lema, no? Com entreu vosaltres en aquesta petita aventura? A veure, Manel. Com entro jo? Doncs, bueno, posant música. Però com arribes a Vincle i a participar? Doncs amb ell sempre ha hagut molt bona relació, perquè ell, com també, se dedica a moltes coses que m'agraden a mi, perquè ha fet còmics, ha fet moltes coses. També me va retocar també una escena. Una mica de la nit, que alguna vegada ha vingut on estava jo punxant. També l'he vaig entrevistar per Vincle, per cert. Sí, també, també. I aleshores una mica, de seguida que em va demanar una mica el suport i tal, jo li vaig dir que el que volgués. I jo, quan posar música no me costa massa, doncs allà estem i posarem. També s'ha ocupat el cartell i el vídeo promocional, o sigui, és un artista, eh? Que ho estem veient ara, precisament, i es veuen també una mica tots els artistes. Estic molt content perquè tinc un grup de col·laboradors, per exemple, el Juan Yeste, que també preparem un altre event el 17 amb una botiga de sex de videojocs, i també l'Anna Solsona, que també repetirà de presentadora, i després, ja coneixes la Maribel Morato, que també fa lo de Nuevos Talentos, tinc la Maribel de maquilladora, Carmina Ruiz me deixa la roba, per les noies aquestes que són models amateurs, no? Llavors tinc una sèrie de col·laboradors que estic molt content amb ells, no? A més que en aquest event també tindrem, hi ha un showroom de botigues com Factoria 23, que vesteixo d'ells. I, per exemple, Factoria 23 m'agrada molt perquè hagin col·laborat amb nosaltres, perquè s'anunciaven ja a l'època de paper, de Vincle, fa 15 anys ja, per lo menys. Aquí vas fer el salt, de paper a digital. Sí, diguem que la revista se va tancar fa 15 anys i va estar 12 anys sense res, morta, diguem-ho així, i el 2012 vaig fer el primer número digital, que vaig ficar la frase aquesta de Mark Twain, de los rumores sobre nuestra muerte han sido exagerados, però bueno.
I ja porto 3 anys, he fet 80 entrevistes, i ara que reinici, des del número 0 de juny, pues és una nova etapa, no? Una nova etapa que ara doncs, inclous aquests events que faràs trimestralment. Juan, tu com coneixes a Carlos? Pues bueno, Carlos ja fa molt temps que no es coneixíem, i bueno, me va explicar una mica, bueno, jo la seva revista la seguia digitalment. Sí, sí. També et va fer alguna entrevista amb no, encara, música o no? El novembre surt. Encara no. El novembre sí. I estem ahí. I bueno, ja com t'he dit, ja feia temps que no es coneixíem, i bueno, la seva revista també, bueno, nos van trucar, nos van trobar, van parlar, i bueno, encantat, perquè Carlos està amb ell, pues, és una persona molt dinàmica, fa moltes coses, i bueno, encantat. Encantat de... és una manera de dir-ho, eh? Sí, tranquil. A part de l'amistat que tenim, bueno, pues, el seu projecte és molt interessant, cap a la galeria de tots els artistes de Lleida, i bueno, encantat d'estar amb ell i d'ajudar-nos mútuament. I tu, Rafa? Bueno, jo vaig conèixer perquè ja sabem que el Carles és un... Però tenim amics en comú. Sí, tenim amics en comú. I llavors ens vam conèixer així. I bueno, em va contagiar d'alguna manera el seu entusiasme, les seves ganes de fer coses, no? I clar, és engrescador. Quan parles amb ell, és impossible dir-li no. has de fer... I, bueno, i encantat perquè jo qualsevol oportunitat que tinc per poder pintar, i aquesta és una de les oportunitats que tinc, pues jo m'ho passo molt bé. Tu estaràs pintant, sí. I també hi haurà un caricaturista. Sí, Leonardo Rodríguez, que ha publicat a Mad Magazine, i el Luis Quiles, que s'ha autoeditat un llibre. I després, el que te deia, del format de vincle, també ve de Barcelona la Núria Suán, que seria una mica l'artista convidada, no?, que cantarà al final, que està actuant a diverses discoteques de tota Europa, ha sortit a la televisió, va, de fet, debutar amb unes estrelles de petita, no? I ara, bueno, ja veuràs que ja no és tan petita. Ja no és tan petita, no? És la protagonista del cartell. Exacte. Té una veu bastant espectacular. Llavors tindrem un projecte que ens dirigeix el Güell, i ficarem exposicions digitals, també. I una petita sorpresa, que no te puc... No, ja la veuràs, si vens. Ja no seria sorpresa. Sí, clar. De fet, hi ha dos. Hi ha una que diré i una altra que podeu veure. I quina és la que pots dir? Té alguna cosa a veure amb lo de l'edició en paper. Ja te l'estic misdient, però bueno. Però l'altre no te la puc dir segur, perquè és una sorpresa. Molt bé. Manel, què estem escoltant? La nova cançó que hem fet amb la Perfan. Bueno, fa ara ja un any i algo, amb Santi Molina, que és el meu soci a l'agrupació. Estem fent una sèrie de produccions a nivell internacional i nacional. I, bueno, aquest és el nou single, que a més tenim la sort de que ha sigut publicat per Sony, i aleshores estem supercontents, creiem que pot ser un èxit a les pistes, i el presentem aquest divendres, però ja que estem aquí també ho podem presentar avui aquí. Manel, ara amb aquest nou tema, comença a girar, com va el tema ara de les discoteques? Perquè clar, això també està canviant molt, i la música varia, doncs, i els gustos també. Tenim la part comercial, que és el que ja sabem tots que ara s'estila molt el ritme llatí o el reggaeton, tot això. I potser és una mica el que s'està portant. Crec que tot això ha d'evolucionar i canviarà en un temps d'aquí poc, però de moment ja sabem el que hi ha. Ara, que hi ha moltíssima gent que encara segueix agradant grups clàssics. Avui en dia jo soc dels que pense que hi ha més música que mai, perquè qualsevol estil que busquis trobaràs, però sí que és veritat que està bastant limitat ara. O és molt... un local pot ser bastant radical amb house o bastant radical amb música llatina, que ho trobo perfecte. Una de les coses que he trobat positiva en tot el moviment aquest és que la gent comença a ballar o torna a ballar, cosa que durant molt temps hem vist que no, la gent no ballava. Anaves a una discoteca i la gent no ballava. I ara, amb aquests balls que cada videoclip fa el seu vell, ball, i la bachata i tot això... Sí, doncs, això. Lo bo, la part positiva que trobo, sobretot, és el fet de que la gent torni a ballar, cosa que no es veia. Avui hem parlat de contagiar felicitat, i el dissabte faran un punt a la plaça de les Comèdies a partir de les 5 de la tarda, i que la gent dirà què li fa feliç i demanen a la gent que ho contagi, doncs el ball pot ser un, no? Per exemple. La música, el ball... Sí, sí. No, és increïble, i a vegades veus que... I hi ha gent que se sap el ball de... Tota la coreografia. Sí, jo, de veritat, quan ho mires des de la cabina, dius, com ho fan? Perquè hi ha cançons que surten, i a la setmana, a les 2 setmanes, ja veus que hi ha un grupet
que fa el, la coreografia tota, o sigui, i a vegades jo no seria capaç, eh? Jo impossible, quan aparte que si jo que no veiem, se suposa. Animeu, animeu. Sí, sí, estarà, sí. Estaré molt bé, per exemple, perquè el Rafarinho també farà una sessió de fotos a la Núria Swan i farem algo semblant, no? De que no vagi sols si jo que fos el, sí. El Juan de farà fotos al Rafarinho fent fotos, no? Ah. Serà una mica el cazador del cazador. Que fa el shooting a... Sí, sí, sí. Molt bé, o sigui, també podem veure... farem unes entrevistes a los artistes i a los sponsors a Manchester, a més del fotocol, o sigui, serà molt xulo. I també, bueno, només volia donar les gràcies al suport de los que col·laboren, per exemple, l'Hotel Nadal també, que és des de seves habitacions per Leonardo, los dibuixants i la Núria Swan. I, bueno, Espaumes Castet també és un grup, no sé si los coneixes, que han gravat dos cançons en llengua doc i també presentaran, ficarem los dos temes aquests. I no sé, bueno, tenim el catering de Maite, Rincón de Ventos, o sigui, també hi haurà un showroom de Sonyes Guapes i Més, o sigui, serà una cosa molt interessant a nivell d'artistes, de molts espectacles durant dues hores i pico, que hi haurà moltes coses, i també una mica de showroom d'horroreclams, o sigui, nosaltres, els nostres esposos també presentaran també el que... El millor, seu producte. Exactament, lo que, la seva part, això són artistes també, no? en lo seu, no? No, cadascú a la seva parcel·la. Jo estic molt content per això, te deia que tinc una gent que són col·laboradors, que són esponsors, que són més amics que esponsors, no? Que ja la cosa flueix, no? Perquè a vegades te costa, no? De que la cosa funcioni, no? Hi ha gent que ja sap una mica... Sí, sí. Llavors, en el moment que feu ja el primer, lo millor ja és com ell, per exemple, amb el vídeo, no? Que ha fet una promo i un cartell molt xulo, que la gent fica el millor, que, igual que el Rafa pintarà, igual que tu fas, és un artista, Juan Gestes, si fes la seva web, juangestes.com, hi ha fotos que és un crac, també. Oh, molt bé. Ho hem de deixar aquí, perquè se'ns acaba el programa, hem de marxar i tornarem puntuals demà a la cita, que vagi molt bé. Doncs pues molt bé. Moltes gràcies. De 7 de la tarda. De 7 a 9 i algo, comença... A més, ho fas amb un horari que està bé, perquè així sí. Cadascú, després a l'hora de sopa, cadascú en vulgui. Sí, perfecte. Gràcies, de jo espero que vingui tota sí. La gent, perquè a més és un espectacle, crec, amb tots els sentits, o sigui, perquè toquem gairebé totes les branques de l'art, la i crec que no s'ha de perdre la gent de Lleida. Doncs felicitats, que vagi molt bé, de veritat. Nosaltres posem el punt final avui al Cafeïna. Demà tornem puntuals a la cita a partir d'un quart de 4 de la tarda. I què tindrem? Doncs demà divendres el Sergio B, que ve amb una persona interessant, i posarem el punt final amb els esbojarrats moniatos. Però això serà demà. Adéu-siau.